Això és una situació que nosaltres vam trobar per sorpresa fa cosa d'un mes, més o menys, quan uns treballadors de la Roca, del centre comercial Valeo Retal o la Roca Factory, com volem dir-li, tots sabem el que estem parlant, va adreçar-se al sindicat de comerç, a la companyia Liliana, per dir-li que aquell mateix dia hi havia una reunió al centre per explicar un acord que havia arribat la direcció del centre, l'Ajuntament i la UGT per obrir tots els caps de setmana, tots els diumenges de l'any. Llavors, la nostra sorpresa va ser majúscula. Primer, perquè això només és possible fer-ho si es declara municipi turístic a la població. Segon, perquè Comissions Obreres no tenia notificació ni tenia cap notícia ni constància de que s'estén portant a cap aquelles negociacions, converses o com vulguem dir-li, i per tant des d'aquell moment es van posar en marxa. Un dels preceptes que posa és l'informe de les organitzacions sindicals més representatives en l'àmbit territorial afectat. I que jo sàpiga, i soc el secretari general, salvo que hagin canviat els números, cosa que dubto perquè tenim uns 500 delegats de diferència, la primera organització sindical representativa d'aquesta comarca es diu Comissions Obreres. I entenem que d'una manera deliberada se'ns va excloure de la negociació. Per què? No ho sé, això ho tindria que respondre, si vol, aunque suposo tirar balons fora, a l'alcalde de la Roca. La qüestió és que nosaltres posem en marxa quan ens assabentem que això s'està cuinant i comencem a demanar reunions amb la direcció de la Roca, reunions de la Roca Village, reunions amb l'Ajuntament per veure què hi ha de ser en tot això i la realitat. La primera reunió que tenim la tenim amb la direcció de la Roca Village, la direcció de recursos humans, la Carme Biguetà, on d'una manera molt clara ens expressa la seva sorpresa pel fet que Comissions Obreres no estigués assabentada de tot el que s'havia estat negociant des de fa un any i mig. Amb l'Ajuntament vam tenir una reunió després de 10 dies demanant-la, uns 10 dies, sí. Ens va costar uns 10 dies aconseguir la reunió amb l'alcalde i al final l'alcalde ens va explicar el que ha sortit a premsa dels motius pel qual ho demana, motius que a Comissions Obreres no compartim perquè evidentment entenem que seria un precedent que qualsevol municipi de Catalunya que tingui ja no una gran superfície sinó un centre comercial, i estic pensant en el Mataró Parc de Mataró o en altres que hi ha, el Montigalà a Badalona, són també centres i zones comercials on hi ha una afluència de gent molt massiva i que si aquest és l'únic argument real, que és que va molta gent, doncs la veritat és que tota Catalunya passaria a ser municipis turístics que podrien obrir els 365 dies de l'any i al final el que faríem és d'alguna manera precaritzar molt més les relacions laborals i entrar en una dinàmica de comerç que aquest sindicat no defensa. Una altra cosa és el veure de quina manera es pot intentar arribar a un acord per si fos possible conjugar els interessos dels treballadors i les treballadores de la Roca Village amb els interessos de l'empresa i de l'Ajuntament, perquè al fin i al cap l'Ajuntament és el que fa la sol·licitud de municipi turístic, però a qui beneficia directament és al centre comercial. Per tant, jo entenc que això, a part d'una sol·licitud de municipi turístic, també ha d'haver, suposo que alguna compensació d'algun tipus, no sé si han de pagar un impost especial per tindre aquest dret d'obrir els caps de setmanes, però suposo que algun interès més ha de tenir l'Ajuntament que no només que sigui declarat municipi turístic, perquè la veritat és que la gent que ve a la Roca no esperarà
al poble de la Roca a fer gasto, ni a fer despesa, ni a menjar. O sigui, la gent que ve a la Roca Vilas, ve a la Roca Vilas, entra per l'autopista i surt per l'autopista i se'n va. Això és que estiguin més hores i més dies obert al centre comercial i que tingui un millor rendiment. Hem fet 2 reunions, 2 assemblees amb els treballadors fora de l'empresa, perquè a més hem volgut, on els hi vam situar la situació molt clarament. Nosaltres no podem impedir que això la Generalitat ho aprovi. Nosaltres sí que presentarem un informe contradictori tant a la Generalitat com a l'Ajuntament sobre la decisió de la sol·licitud, sobretot per un vici greu, entenem nosaltres, amb el procés, que és no comptar amb el sindicat majoritari del territori, tal com us he dit abans que diu el reglament. I després també argumentarem els nostres motius pels quals entenem que això podria ser viable econòmicament i mercantilment, però que turísticament la veritat és que no ho veiem. Però això no és la funció tampoc del sindicat. O sigui, la funció del sindicat és els interessos dels treballadors i les treballadores fonamentalment. I aquí sí que els treballadors i les treballadores han estat molt clars, perquè primer estaven molt nerviosos i molt emprenyats perquè això se'ls va vendre com una cosa que esto es lo que hay y esto es lo que va a pasar y esto es lo que tenéis que aceptar. I evidentment això no és així, això encara ha de córrer molt i això només passarà si la Generalitat ho aprova. Com que no tenim clar que la Generalitat ho aprovi, doncs el que ens vam demanar als treballadors i les treballadores de la Roca Vilas és que recollissin signatures expressant la seva disconformitat a treballar tots els caps de setmana de l'any. I a hores d'ara tenim unes 300 signatures dels 500 treballadors del centre, que una majoria molt àmplia dels treballadors i les treballadores de la Roca no veuen, no entenen i no acceptaran de bon grau el que s'aprovi aquesta decisió de municipi turístic. A partir d'aquí nosaltres posarem tots els procediments legals pertinents a partir d'avui i ens reunirem amb l'Ajuntament per comunicar-li la nostra postura. Ja que l'Ajuntament no ho ha fet, nosaltres serem més elegants que ells, perquè l'Ajuntament es va comprometre amb nosaltres a que esperaria la nostra decisió, en una reunió que el senyor Morillas i jo vam tindre a l'Ajuntament amb l'alcalde. L'alcalde no ha esperat, l'alcalde ho ha tirat pel camí del mig i ho ha publicat, i per això també és el motiu de fer aquesta roda de premsa. Nosaltres a l'empresa ja li hem comunicat en part la decisió, però en breu tindrem una reunió amb la direcció del centre per dir-li quina és la postura dels treballadors i a partir d'aquí veure amb els 2 escenaris que tenim com actuem. Em preocupa també pel canvi de govern, em preocupa perquè clar, l'Ajuntament de la Roca està governat per Convergència i Unió i d'aquí 4 dies el conseller que reguli aquests temes evidentment serà de Convergència i Unió. I suposo que evidentment sempre hi ha una, dintre de la legalitat evidentment, però sempre hi ha una receptivitat major quan el que et demana és del teu mateix partit, suposo. La Comissions Obreres no veu aquesta sol·licitud, principalment perquè els treballadors i les treballadores, que són els que nosaltres hem de defensar, no ho accepten. I a partir d'aquí utilitzarem els mecanismes legals i els mecanismes sindicals adients per intentar buscar les solucions millors si acaba produint-se l'aprovació per evitar el conflicte i com a mínim per evitar que els treballadors i treballadores de la Roca surtin compensats d'una manera el més important possible, ja que bastant precaritzat està el sector del comerç i la gent que treballa en aquests sectors com a sobre per fer-los treballar més diumenges a l'any amb la càrrega que això té negativa, amb el que és la conciliació de la vida laboral i familiar, etc.